la campanya novament, any rere any, significa doncs, poder encoratjar les persones novament, perquè amb aquest euro i mig simplement de comprar aquesta poma, sàpiguen que estan col·laborant per totes aquestes persones que tenen la malaltia de l'esclerosi múltiple. Hem d'incentivar el menjar bé, el menjar fruita, és a dir, no hi ha cap iniciativa més lògica, més intel·ligent i més brillant que incentivar a menjar fruita, i a més ara aquesta temporada una poma, i si a més és per una bona causa, que és una causa fantàstica i superben organitzada com aquesta, doncs encara més. Us demano que participeu en aquesta campanya per combatre l'esclerosi múltiple, la campanya solidària, que consisteix en comprar una poma per un euro i mig, i així participareu i col·laborareu amb la lluita contra aquesta malaltia tremenda, no? Doncs aviam, aquesta campanya és maquíssima i costa molt poc, s'ha de comprar una poma, i amb aquesta poma s'ajuda a la PEM, així que val molt la pena i a més són molt bones. S'ha de participar perquè les persones amb esclerosi múltiple, com jo, hem de trobar una via per poder sortir en el món laboral, en el món personal. Persones joves, moltes vegades, diagnosticades entre els 20 i 40 anys, que necessiten l'ajut i el suport de tota la societat.